molt bé. També pot ploure. Sóc aquí si tu vols, és ara el moment, vens o no. 3 minuts i més, del que descompto 40 punts. De roses, amb promeses d'amor et puc robar el cor, però jo no tinc màgia, sempre ja m'agradaria. Saps que no et mentiria. Si em Ve baixa, que queda molt mal. pogués canviar el món, si et prometo el meu cor segur. Guanyar la partida. Maria, què se sent al guanyar un campió del món? Unes paraules. Unes paraules. Que tot plegat són 4 dies, vam quedar que ens divertiríem. Vinga, anem a viure ara que podem. No sé com no tinc per tu un jardí tot ple de roses. Ara els Carai, has de fer una decisió complicada, eh? No el poses, no el poses. no sé com dir-t'ho. No tinc per tu un jardí tot ple de roses. Puc cantar-te cançons No vull fotos. si no lluites La Maria ens té una mica en tensió. els dies. Si amb paraules només Ahora correrem-te és perquè Catalunya no vivent en 3 partides guanyades. faria, però de què et serviria? Amb més punts és per Gabriel Bas amb Simulat, 95. Dies vam quedar que ens divertiríem. Aquest sóc jo? 12 escrables, però clar, perquè no es podien premis, els premis de d'un francès. No sé com dir-t'ho. I cada que la lletra també baixa, també els anem. Brilla, però hi ha molts dies que també pot Per notar i Mocano, en 4 partides guanyades. m'han agradat les roses Toni Riera. I no pots treure. ja t'hagi quedat clar. Tot bé, si doctor Maria Barcelona no hi és, però aquest comentari que diu. Vola massa lluna i deixa que et canti entre estels i com sa primavera es veu. No tinguis por, agafa'm sa mà. No tinguis por, em pots besar. Omple'm el cor de fort. Ets tot el que esperava, ets la font del meu amor. No tinguis por, sigues tu. No tinguis por, t'estima tu. Vola massa lluny